el repte que hem d'afrontar és més aviat entre la universitat elitista, la universitat que vol formar èlits a la societat, i la universitat de masses, la universitat que pretén formar el conjunt de la població. Jo crec que aquest és el repte que tenim davant i que tenen les universitats davant seu. La universitat tradicional i les universitats de més prestigi del món han estat sempre universitats elitistes, perquè venien d'una societat que estava essencialment conduïda per èlits, i formar aquestes èlits era l'objectiu que s'havien proposat. Universitats de molt de prestigi, en l'àmbit, qualsevol àmbit, ens podem plantejar en l'àmbit americà, anglosaxó, que és el més conegut, i les universitats com Harvard, Yale, aquestes de l'Ivy League, doncs són universitats que pretenen formar l'èlit del seu país, convençudes de que això ajuda, i evidentment així ha estat, ajuda que el país avanci. Al costat d'això hi ha tot un sistema educatiu que forma els ciutadans i que forma no necessàriament èlits, sinó persones, ciutadans normals. Des del meu punt de vista, aquest segon paper irà creixent en importància. I la democratització i la generalització de l'ensenyament, i en particular de l'ensenyament superior, doncs ha de permetre que el sistema educatiu doni resposta a les necessitats globals de la població i, per tant, a masses de persones, de ciutadans que s'han de formar i que volen anar al sistema educatiu, universitari en aquest cas, i que exigeixen resposta. Això presenta reptes molt importants, des del finançament, com es pot finançar un sistema educatiu universitari superior que doni resposta o que doni cobertura amb uns percentatges tan alts de la població, com es pot finançar? Aquest és un repte que estem vivint en els nostres països i que no té una resposta immediata i fàcil. Si s'ha de finançar exclusivament a partir dels impostos dels ciutadans, hi ha d'haver una participació en aquest finançament dels propis estudiants i, per tant, dels que d'alguna manera en seran beneficiaris d'aquesta formació. I estem arribant a quotes de participació del sistema universitari que superen el 50%, o que s'hi acosten. En alguns països ja la superen. No és el mateix, per tant, mantenir un sistema educatiu que formi aquest percentatge de població que mantenir un sistema educatiu que formi i en el que hi arribi només un 5% de la població. És molt diferent, des de tots els punts de vista, des del finançament, però també, des del meu punt de vista, és important el de l'enfoc del sistema. Què s'ha de proposar al sistema? Formar èlits i, per tant, seleccionar els millors per arribar, els millors amb alguna mesurada d'alguna manera, que a vegades no s'explica com es mesuren això, els que siguin els millors i com se seleccionen, però seleccionar-los d'alguna manera i, per tant, ajudar aquests a progressar, o formar la població com més ample millor. Jo crec que el repte del futur immediat del sistema educatiu és precisament resoldre aquest problema, i des del meu punt de vista ho tinc clar, que l'opció d'aconseguir un sistema educatiu que formi el conjunt de la població de la millor manera possible, i en particular amb la línia que deies que els formi com a ciutadans, que els formi amb valors i actituds que els facin ciutadans responsables i conscients de la importància que té el bé comú, doncs per mi és important i serà el futur del sistema educatiu, o va per aquí o probablement l'hàgim de canviar per aconseguir que vagi per aquí.